Bona tarda. Obrim l'informatiu d'avui després d'una setmana crítica amb un augment important dels contagis per la Covid-19. Sí, contagis que han provocat el tancament perimetral de Catalunya i el confinament dels municipis durant el cap de setmana. Aquesta i més notícies a continuació a l'informatiu de Bes Media. Comencem. Javier Lafuente és el nou rector de la Universitat Autònoma de Barcelona. L'hem entrevistat aquest matí a Bes Media. El Consell de Ministres aprova l'avantprojecte de llei dels pressupostos generals de l'Estat per a 2021. Implementen una pujada d'impostos a les altes rendes i una inversió rècord en l'àmbit social. Avui comença el confinament de caps de setmana a Catalunya. La mesura ha entrat en vigor avui a les 6 de la matinada i fins a les 6 del matí del dilluns. El govern ha pres mesures dràstiques amb la finalitat de frenar l'augment de casos de coronavirus. També, en clau de la pandèmia, sabrem quina és la incidència de la Covid-19 via aerosols i per què això és important per les classes tant a les escoles com a la universitat. Es posa en marxa el projecte Next Labs liderat per investigadors de l'Autònoma. Busca solucions per fer del sector agroalimentari a la regió mediterrània una activitat més sostenible i ecològica. Els MIR desconvoquen la vaga després d'arribar a un acord amb les patronals sanitàries i l'Institut Català de la Salut. Es tracta d'un pacte al qual Metges de Catalunya ha qualificat d'històric, tot i no incloure totes les seves reivindicacions. I acabarem amb l'exposició Estimat Diari, que té lloc a Barcelona, una iniciativa que pretén visibilitzar i treballar les emocions dels nens durant aquesta situació tan extraordinària que estem vivint. Javier Lafuente ha estat escollit aquesta setmana nou rector de la Universitat Autònoma de Barcelona. Aquest matí ens ha concedit la seva primera entrevista com a rector a l'informatiu de Bes Media. Javier Lafuente ha estat escollit nou rector de la Universitat Autònoma de Barcelona aquesta setmana. El catedràtic en Indústria Química era l'únic candidat que es presentava a aquestes eleccions, que han tingut lloc entre el 27 i el 28 d'octubre per votació electrònica. Lafuente serà substitut de la fins ara rectora Margarita Arboix, amb un equip de govern que se repeteix en 6 integrants. Jo no m'ho he plantejat. Si em tens que contestar, igual et dic que sí o puc dir que no. Per mi no és un tema que sigui continuista o no continuista. Podria continuar la mateixa rectora a presentar-se amb 5 membres o 6, o amb 2 membres, llavors consideraries que és continuista o no. Jo entenc que quan un fa un equip, ho fa en base a el que ell pensa que tenim que fer. La participació global ha estat de l'11,47%, superant en un 0,73% els anteriors comicis realitzats fa 4 anys. Per mi estic molt preocupat des de fa molt de temps per el que serà la participació democràtica en la universitat. I llavors, quan tu analitzes aquestes dades, pots mirar-les de diferents punts de vista. Pots dir, mira, quan hi ha un únic candidat, això significa moltes coses, o que hi havia més possibles que van veure que no podrien guanyar i no es presenten, o hi havia gent que no volia presentar-se, o que no estava disposat a esforçar-se o a sacrificar-se per la institució en el moment que estem. En el mandat que tot just ha acabat, hi havia un pla de carrera pel pas, caracteritzat per la falta d'organització i sense un objectiu clar. És per aquest motiu que la nova candidatura ha decidit prescindir directament d'ell, i així ho explica el nou rector. Nosaltres hem dit que farem una RLT, una relació de llocs de treball, no del PAS únicament, del PAS i del PDI. No es pot fer que cada any vagi canviant i que vagi variant. I per mi, i la carrera professional, està claríssim que s'ha de fer, i la formació. Fins ara hi havia un pla de formació únic exclusivament per al PAS. Jo crec que hi ha un pla de formació per a tots els treballadors. Això enriquirà a tothom. Lafuente afronta la presidència en el context dominat per la crisi de la Covid-19 i la constant incertesa dels plans d'estudi de l'alumnat. Ahir vaig parlar amb el secretari d'Universitat, que també estava molt preocupat, és el responsable. Hem dit preguntes, això quan acabarà? Jo crec que em temo que fins que no arribi la primavera serà difícil que s'acabi tot. Avui me preguntaven aquest matí, això implicarà una pèrdua de qualitat? No, al contrari, nosaltres, no ho he dit abans, però una dels nostres punts del programa que considerem més important és incrementar, millorar la qualitat. Crec que és bàsic, en aquesta universitat ho estem fent, però tindrem que continuar fent-lo. Javier Lafuente, que fins ara havia sigut el vicerector d'Innovació i Projectes Estratègics des del 2016, també havia participat en diversos projectes de recerca mediambiental en el context de la universitat. Ara, però, afronta un repte major: ser el nou rector. I el Consell de Ministres ha aprovat l'avantprojecte de llei dels pressupostos generals de l'Estat per al 2021, els primers presentats pel govern de coalició entre PSOE i Unides Podem. Són uns comptes públics clarament expansius que eleven la despesa social un 10,3% respecte dels anteriors.
Els primers comptes públics del govern de coalició preveuen una pujada d'impostos a les altes rentes i a les grans empreses i una inversió pública rècord en l'àmbit social. El Consell de Ministres ha aprovat el projecte de pressupostos per 2021. Pedro Sánchez i Pablo Iglesias han escenificat l'acord entre PSOE i Unidas Podemos un mes després del previst. L'acord s'ha tancat amb tensió entre els implicats fins l'últim moment. Finalment, tots dos semblen satisfets. Son evidentemente absolutamente excepcionales por el contexto en que se aprueban, de pandemia, y también por el volumen de inversión pública que movilizan, que es el más ambicioso de nuestra historia democrática. Inauguramos una nueva época en la política económica en España. Una nueva época que deja atrás definitivamente la etapa neoliberal de la austeridad y de los recortes en lo público y que pone a nuestra patria en la senda que marca el acuerdo histórico alcanzado en Europa. Suposaran la major inversió pública en uns comptes de l'Estat, més de 239.500 milions d'euros basats en les següents mesures. La pujada en els impostos de les rentes altes i les grans fortunes, 3.064 milions d'euros més per la sanitat, un augment pressupostari de l'educació i la formació professional d'un 70,2%, la regulació del preu del lloguer i introducció de topes, el reforç del sistema de cures i, per últim, l'augment de la inversió en investigació i desenvolupament. Segons ells, aquests pressupostos deixen enrere una etapa neoliberal i les retallades. Volen evitar una nova pròrroga en l'aplicació d'aquest i ara busquen el suport dels altres grups per tirar endavant de la millor manera possible. La situació crítica pel coronavirus a Catalunya ha obligat la Generalitat a prendre noves mesures restrictives. El govern vol frenar la corba de contagis i el nombre de casos hospitalitzats. És una decisió que té com a objectiu reduir la mobilitat a través del tancament perimetral del territori autonòmic. A més, s'afegeix la prohibició de sortir del municipi durant els caps de setmana. Els casos d'infectats, hospitalitzats i persones en estat crític a causa del coronavirus continuen en augment. Gairebé tota Espanya està ja en risc extrem mentre els contagis arriben a un nou rècord. Aquesta situació va portar el president Pedro Sánchez a decretar un altre cop l'estat d'alarma, que es perllongarà fins al 9 de maig de 2021, donant pas a que cada autonomia apliqui les mesures que creguin necessàries per poder frenar la corba, tal com va explicar la ministra d'Hisenda, María Jesús Montero. A partir del momento de la aplicación de esta extensión del decreto de alarma, quedará a criterio, a juicio, en función de los datos epidemiológicos de la evolución de la pandemia, a juicio de cada autoridad competente delegada, es decir, de cada presidente o presidenta autonómico, cuáles son las limitaciones de movilidad que se tienen que establecer en cada comunidad. D'aquesta manera, el govern català, a més de les mesures que va adoptar la setmana passada amb el toc de queda de 10 de la nit fins a les 6 de la matinada, ha pres mesures més dràstiques per reduir la mobilitat i la interacció social, a fi d'aconseguir frenar la corba. Les mesures adoptades són el confinament perimetral i un de municipal de caps de setmana que s'ha posat en marxa aquest matí a les 6 de la matinada fins a les 6 de dilluns, durant els propers 15 dies. A més, establiments de més de 800 metres, activitats extraescolars i centres esportius es veuran obligats a tancar, mentre que bars i restaurants continuaran oferint només serveis a domicili, ja que es mantindran tancats. S'ha pogut demostrar que els aerosols són una via més per la propagació del virus de la Covid-19. Per això és important ventilar els espais tancats tant com es pugui. Hem volgut saber si els filtres EPA seria una bona solució, per exemple, a les aules. Un estudi recent publicat a la prestigiosa revista Science revela evidències clares sobre la transmissió de la Covid-19 per inhalació a través dels aerosols. Sembla ser ara que potser la via aerosols, la via respiratòria, pot tenir un pes una mica més important del que es creia i això pot ajudar una mica a millorar les mesures de contenció. Segons el catedràtic, els aerosols són petites gotes de saliva que queden surant en l'aire durant un cert temps fins que es van depositant a la superfície. Aquestes gotícules es propaguen des de la boca i des del nas quan parlem, estosseguem o estornudem. Per aquesta raó, la importància recau sobretot en la ventilació als espais tancats, així com una mesura del nivell de CO2. A més de l'ús de la mascareta, és indispensable obrir les finestres perquè l'ambient no es carregui massa. Els filtres EPA també podrien ser una solució eficient. Els filtres EPA són filtres d'alta tecnologia, serveixen per purificar l'aire i, de fet, el que fan és retenir les partícules víriques quan l'aire passa a través seu. En canvi,
Altres experts no creuen que sigui necessari la utilització d'aquests filtres en espais com la universitat. En la universitat, filtració EPA de l'aire només la tenen laboratoris d'alta biocontenció que treballen amb agents altament perillosos. Això té un cost econòmic enorme, no el veig, diguem-ne, viable, en proporció al risc. Encara que, segons Sanitat, els centres educatius només suposen el 6% dels rebrots, és important tenir present que la transmissió per aerosols pot suposar la principal via de contagi en espais tancats on no es prenen totes les mesures de seguretat. I ja s'ha posat en marxa el projecte Next Labs, una iniciativa liderada per investigadors de l'Autònoma. El programa busca convertir el sector agroalimentari a la regió mediterrània en una activitat econòmica més sostenible. La presentació de l'acte, com podran veure, s'ha fet de manera telemàtica per raons sanitàries. Durant 30 mesos, Next Labs posarà en pràctica l'ús de tecnologies netes de territoris amb escassetat d'aigua i precipitacions irregulars conseqüència de l'escalfament global. El projecte buscarà el creixement basat en l'ús d'energies renovables i l'aprofitament de l'aigua amb l'ajuda de l'anomenat blockchain, Internet de les Coses, la intel·ligència artificial i el Big Data. Armand Sánchez, del Departament de Ciència Animal i dels Aliments de la Facultat de Veterinària, ha destacat quin serà el paper que tindrà l'Autònoma. Big data, but all of that in relationship with to solve problems related to the environment, related to the sustainability, related to the agro-food sector. This is the way that we think we can focus the research of our university. And for all the reasons, we are very proud of this project. We are very sure that this project will be very successful. En la iniciativa hi participen 10 institucions més de 7 països de l'àmbit de la Mediterrània, com Itàlia, Tunísia i Egipte, i està cofinançada per la Unió Europea. Té l'objectiu de donar suport a la transferència tecnològica i la comercialització dels resultats de recerca mitjançant l'enfortiment entre la mateixa recerca, la indústria i el sector privat. Desconvocada la vaga dels MIR després de 12 dies de manifestacions. Els residents i metges de Catalunya arriben a un acord amb les patronals sanitàries i l'Institut Català de la Salut. Tot i no incloure totes les seves demandes, els sindicats qualifiquen el conveni d'històric. Ara bé, davant la pressió que viuen els centres sanitaris amb la segona onada de la Covid-19, alguns dels punts aprovats no s'estan complint, segons anuncia el sindicat MIR de Catalunya. Els metges interns residents de Catalunya arriben a un acord per desconvocar la vaga amb les patronals sanitàries i l'Institut Català de la Salut. Després de 12 dies de vagues i manifestacions repartits des de finals de setembre, tant el Sindicat de Metges de Catalunya com els residents aconsegueixen així millores substancials per a una situació que qualifiquen de precària. Per tant, quins són els resultats de l'acord? En l'àmbit formatiu s'instaura una comissió de seguiment dels programes de formació sanitària especialitzada i l'obligatorietat d'incloure la formació no assistencial en la jornada ordinària. Sobre la jornada hi ha modificacions. S'estableixen les 36 hores de descans ininterromput, però la jornada lectiva augmenta fins a les 48 hores a la setmana. El salari també es veurà modificat. S'incrementarà al 5% i creixerà fins al 7% al gener del 2021. Però què no inclou l'acord? Tema formatiu sí que hem aconseguit que estigui escrit que tot allò que fem de formació, cursos, congressos o investigació ha d'estar dins de la nostra jornada laboral, però no hem aconseguit que s'estableixi un percentatge concret d'hores que es puguin dedicar a això, que era el que nosaltres reclamàvem. Tampoc hem aconseguit que s'estableixi un número de dies concrets a l'any per cursos i congressos, i en tema retributiu nosaltres proposàvem una pujada que era molt més gran de la que tindrem. Aquí, davant la Conselleria de Salut, els MIR s'han manifestat durant 12 dies en contra de les jornades laborals abusives i els salaris precaris. Gràcies a la vaga han aconseguit un acord entre les patronals sanitàries i l'Institut Català de la Salut. Tot i això, la nova onada de rebrots posa en risc l'aplicació dels acords aconseguits. I en aquest context de pandèmia, tots hem sigut víctimes d'un confinament que ens ha afectat a nivell emocional. També els més petits, un col·lectiu que sovint és invisibilitzat. Així serà precisament amb l'intenció de donar-los-hi veu, l'Ajuntament de Barcelona i el programa Barcelona Ciutat Educadora han posat en marxa l'exposició Estimat Diari. Es tracta d'un taller per famílies i escoles en el qual es reflexiona sobre les emocions dels més petits. És anar a explorar aquesta via, veure com entenem nens i nenes i adults el que està passant.
Aquest taller de teatre vivencial està adreçat a nens i nenes de primària per fer-los reflexionar sobre els moments viscuts durant la pandèmia de la Covid-19 i el confinament i les restriccions que ha comportat. Un conjunt d'experiències que ara són el focus central d'Estimat Diari, una exposició que té lloc a Barcelona. Aquesta es tracta d'un recorregut que finalitza al pati de l'Ajuntament i en el qual les famílies i escoles repassen com va ser viure tancats a casa durant més de 3 mesos. La idea és poder escoltar què senten els infants i facilitar la comunicació amb ells. Necessitem escoltar-los encara més per acompanyar-los millor i seguir millorant i posant al centre en la presa de decisions els temes que més importen i que més fan generar benestar pels nens i nenes. L'exposició Estimat Diari és el resultat d'una web que va engegar l'Ajuntament al març, juntament amb el programa Barcelona Ciutat Educadora. La iniciativa consistia en un recull de dibuixos i vídeos dels més petits, que han inspirat l'actual exposició. La creació que s'havia aconseguit amb el web era una llàstima que es quedés en pantalla només, i que podríem fer una exposició mòbil per tota la ciutat, sobretot per arribar als barris en situació de major vulnerabilitat. Diferents professionals del món de l'educació, del món de l'art, de la psicologia, etc., que nosaltres els enviàvem dibuixos i ells feien una reflexió a propòsit dels dibuixos. Dibuixos que mostren les emocions dels infants al llarg del confinament. Al principi sí que era molt com recollir aquesta veu esperançada dels adults, del tot anirà bé, de l'art de Sant Martí, i a mesura que la situació també es va anar fent més evident, jo crec que els infants també van poder deixar exterioritzar certes pors. Hi havia dibuixos amb gran sentiment de solitud, per exemple, amb molta por, amb lluita amb el virus, Però aquests sentiments i dubtes segueixen presents en el seu dia a dia. Per aquest motiu, també s'ha creat una carpeta d'aprenentatge per poder seguir treballant, a partir de diverses preguntes, l'exteriorització de les emocions. És un material que té unes reflexions així com per emmarcar una miqueta aquest tipus de treball i llavors conté un seguit d'activitats que són activitats d'acompanyament o d'educació emocional que es porten dins de l'aula, o sigui que el mestre pot llegir i pot fer dins de l'aula. Aquests recursos ja s'estan aplicant a aules com les d'aquest centre de Terrassa, on s'han topat amb molts nens que els està costant tornar a l'escola, adaptar-se a les noves rutines i entendre tot el que ha passat. El que hem de fer a l'escola és intentar sempre explicar què vol dir adaptat al seu nivell. Venen els nens amb idees inconnexes, no saben què vol dir cada cosa, ho utilitzen malament, i això fa que al final no comprenguin el que està passant. De fet, els psicòlegs alerten que és molt important no silenciar el relat dels més vulnerables, ja que el fet de no comprendre els diferents successos que tenen lloc en el seu context està desembocant en diverses conseqüències psicològiques per a ells. Nens que ja havien adquirit hàbits i de cop i volta van endarrere i els perden. O nens que estan irritables però d'una manera sostinguda en el temps, durant els dies i durant més d'una setmana. O bé nens que estan molt tristos durant més d'una setmana, però molt tristos i d'una manera mantinguda. Els nens ja tenen moments de tristesa, tenen alts i baixos, però estic dient d'una manera mantinguda. Tot plegat ens recorda la importància de no invisibilitzar els més petits. De fet, això és el que l'exposició Estimat Diari pretén posar sobre la taula, la reflexió sobre com podem ajudar a un dels col·lectius més vulnerables i perjudicats d'aquesta pandèmia. Això és tot per avui. Nosaltres tornem d'aquí 15 dies amb moltes més informacions. Sí, esperem que amb les noves restriccions adoptades es redueixin el nombre de contagis d'aquesta segona onada del coronavirus. Mentrestant, podeu seguir informats a través dels nostres canals de comunicació, especialment a les xarxes de Ves Media. Gràcies i cuideu-vos.